Com ens pot estar passant això? És un malson, no estem soles, em sentiu? No estem soles, ens tenim les unes a les altres. Arribem a Compiègne. No ens deixen sortir del tren. Aprofito que els nazis no em veuen i obro la finestra. Davant nostre hi ha un tren de bestiar ple de persones, com animals cap a l'escorxador. Quan expliques una història com aquesta, sempre t'afecta. Hi ha els assajos, hi havia trossos que cada dia era un fart de plorar i el director em anava dient, no, no, tu no has de plorar. Tu dic, és que si dic això, és que m'entren ganes, no hi ha el personatge a mi de plorar. Però vaja, al final vam aconseguir mantenir aquesta emoció continguda. La nostra moral és voler tornar. Voler tornar per poder explicar al món el que pot arribar a fer un home inculcat en una ideologia tan salvatge com el nazisme, com el feixisme, de com un home es pot transformar en una bèstia. I nosaltres volem viure perquè volem lluitar contra les bèsties aquestes. De la Neus destacaria la seva resistència, el no deixar-se trepitjar, el no convertir-se en una víctima, que per molt que els altres et facin mal, tu no tinguis mai la sensació que ets una víctima, perquè aleshores vol dir que et quedes sense eines per lluitar. I la idea d'ella és que sempre cal resistir i sempre cal lluitar. No estem vives, dones perdudes i malaltes. Gent dels pobles ens dona la seva roba. Moltes companyes es desempalleguen del vestit de deportada. No me'l trec, jo no me'l trec, la Titi tampoc, ella tampoc se'l treu. Per mi és una història positiva, no explicada des del drama, no explicada des d'algú que se sent derrotat, sinó des del punt d'algú que han volgut derrotar i no ho han aconseguit, almenys mentalment no ho han aconseguit. Això és el que m'agrada.